va començar una experiència personal. A casa meva vam viure el procés d'envelliment del meu pare amb una malaltia greu, que va ser la ELA. Ens va sobtar moltíssim era que el 2016 pràcticament no hi havia tecnologia perquè una persona pogués estar amb protecció i tranquil·litat a casa. I el 2018 va començar a cuinar-se Seniordomo, com el que és ara. Seniordomo és una tecnologia que és assequible, això vol dir que qualsevol persona se la pot permetre i que és molt avançada, perquè permet abarcar moltes situacions de risc que detecten. Es basa en un rellotge que permet identificar 3 punts molt claus de la persona que l'usa. Un seria el seguiment de l'activitat física, un altre seria el monitoratge de les constants vitals i la localització del propi usuari. El rellotge analitza 4 aspectes, que són la tensió arterial, el ritme cardíac, la saturació d'oxigen en sang i la temperatura. Es una seguridad, sobre todo para las personas que vivimos. Yo vivo conmigo, entonces al vivir sola, pues me hace mucha seguridad. Y creo que es una herramienta súper valiosa para personas mayores. Principalment hi ha una millora clara del benestar i la protecció de la persona que el porta, perquè al final està supervisant-se constantment l'activitat física, detectem caigudes, o si una persona amb Alzheimer, per exemple, s'ha perdut, ho podem detectar molt ràpid, llavors hi ha un protocol telefònic que s'activa. El sistema genera una trucada d'emergència que permet interactuar l'usuari del rellotge amb la família que el supervisa. Llevando el reloj, pues ya sabes que si te caes, si no puedes acceder a él, van a llamar a tus hijos y le van a decir dónde estás. El rellotge s'ha convertit en una primera eina per comunicar-se amb la persona que el porta. Pots parlar com si fos un walkie-talkie i parlar de com va tot sense que hagi passat res dolent. L'envelliment és una realitat i cada cop més la gent pot triar envellir a casa. Me parece maravilloso porque esto, al ganar este premio, también reconocen su labor y les da estímulos para seguir por esta línea. La tecnologia, feta servir amb propòsit, pot ajudar a les famílies. I Seniordomo els hi permet poder tenir la seguretat d'estar vigilats les 24 hores del dia. La nostra missió és protegir a les persones grans.